l'esquena que m'has mullat fregant-te l'esquena. Carrer de la Pau, parterre, glorieta, semàfor de jutjats, frenada en sec i els dos a terra, somrius i et ves i a la dreta govern militar i ens dia metralleta que ens mira molt mal. Ja saps què passa? T'estime, t'estimo, t'estimo, t'estime, t'estimo, t'estimo, t'estime, t'estimo, t'estimo. Cohetes de la nit que fan que parlen les parets a la València. De Blanquita i Estelles hi hem fet música mètrica, sàtira, per canviar els teus desitjos, per matar els teus silencis, finestres, balcons que no esperen Benet a la València. De la Falla i de Basset i a cada barri se sent rebombori. Unim les nostres forces con Together Everybody per retrobar l'espurna a l'altra cara de la lluna amb els veïns del Cabanyal i les veïnes deportades de la bunda d'espurna, l'altra cara de la lluna. Y obriremos nuestra evidencia en la mentira. T'estime, t'estimo, t'estimo. Y únicamente una València dels carrers són de plata. T'estime, t'estimo, t'estimo. No som pas sentiment. Bon dia a totes i a tots. Així estem en el programa Veus Així Com, un programa que fem con Rusafa Ràdio. Avui tenim, vegeu, un decorat diferent perquè Julio han posat una exposició de pintura i està superxula. Bé, avui fem este programa, que sabeu que és un programa al servei de la ciutadania i especialment de les persones i els moviments socials que es preocupen i ocupen per millorar la societat. Avui fem el programa Andrea Mondejar Peña, bon dia. Bon dia. Què tal, Andrea? Bé? Encantada d'estar així un dia més. Molt bé. Andrea és presentadora i editora, perquè també edita el programa, i ella està fent les pràctiques curriculars de comunicació audiovisual en Aixicom i, bueno, en nota, perquè, bueno, està fent un gran treball. I en el control tenim, com no, a Joan Fàbregas. Bon dia, Joan. Bon dia i bona hora. Molt bé. Joan ahir mos va millorant, anem aprenent a fer coses noves i és molt interessant. Moltes gràcies, Joan. De res. I bueno, jo mateix, José Ignacio Pastor, director i així al peu del canó. Anem a contar-vos el sumari breument. El sumari d'avui és... Primer anem a tindre a Pilar Díaz Romero, que és creadora d'Històries de Resistència, una obra de teatre que ara parlarem d'ella, i ja la tenim, que avui experimentem una cosa que no havíem fet. Ho dic perquè alguna gent ens havia dit, escolta, podem fer per telèfon? I dic, no, per telèfon de moment no, però ja hem innovat. Ara donarem pas a ella a través d'una videoconferència. Donarem després una certa informació del festival Cinema Ciutat Compromès, que van fer la cloenda el dia 27 d'octubre, i contar-vos algunes de les novetats i que podeu seguir. I finalment tindrem a Eduardo Zafra Galán, que és portaveu de la Plataforma per la Salut Pública Valenciana i que ens parlarà de la situació de la sanitat al País Valencià i quines són les principals reivindicacions que plantegen en un manifest i una concentració per al proper dissabte, 8 de novembre. Així que anem a començar en seguida amb Pilar Díaz Romero. Joan, anem allà? Pilar, bon dia, com estàs? Hola, bon dia, estic molt bé. Vosaltres, què tal? Nosaltres així interessats per aquesta obra de teatre que has creat, que a més al Festival Cinema Ciutadà Compromès hem passat una pel·lícula també sobre el patronat i la situació que va tenir una menció. I, bueno, pues Pilar, vos la presentem. Ella, bueno, pues fa de tot, però ha escrit això, també con el grup Colombine Teatre ens acosta a les dones que van sofrir en els centres del Patronat de Protecció de la Dona. O sigui, una qüestió que pareix que siga un oxímoron, no? El Patronat de Protecció de la Dona i mare meua el que va passar allí. I, bueno, pues res, conta'mos
Contamos coses i bueno, pues, demà, a més, a les 7 de l'esprà, en Carrer Volta, està oberta encara la compra d'entrades per a veure esta obra de teatre que, a més, heu treballat a tope i hem vist en els canals de les xarxes vostres com aneu dient que va millorant i com que bé que està. Conta'm de què va això d'històries de resistència, per què de resistència i què històries són? Val, lo primer, moltes gràcies per haver-me convidat a aquest espai. El meu nom és Pilar Díaz i sóc la directora de Colombine Teatre, un grup que es dedica a fer teatre social reivindicatiu. És un grup de teatre en el que estan les dones que formen part de l'Associació de Dones Carmen de Burgos de Moncofa. El nostre nom, Dones de Carmen de Burgos de Moncofa, és en honor a Carmen de Burgos, que va ser la primera periodista professional d'Espanya i una dona pionera en la defensa dels drets de les dones. Bé, fa com 3 anys que vaig descobrir el Patronat de Protecció a la Dona i me va sorprendre que no abans havia sentit parlar d'aquesta institució i al saber lo desconeguda que era vaig pensar que seria una bona idea escriure una obra per a que se coneguera el que dins va passar. Va ser una institució la més dolenta per a les dones del franquisme, que va estar oberta des de 1941 fins a 1983. El Patronat de Protecció a la Dona no mai va protegir a cap dona, sinó tot el contrari. Dins del patronat, les dones van sofrir terribles conseqüències, o sigui, va hi haver un patiment, no m'eix la paraula en valencià, desmedido, va ser un patiment... Desmesurat. El patiment al que se pot sometre a una persona. El patronat volia que les dones tingueren una moralitat que anara en consonància en el que el franquisme volia. Com anaven, disculpa, Pilar, com anaven a parar les dones al patronat? Com ingressaven aquestes dones i per què teòricament necessitaven protecció, la qual cosa ja és molt sospitós. O sigui, les internes del patronat, com aplegaven i per què? Pues a veure, les famílies podien denunciar-les si consideraven que eren dones que no estaven tenint una moralitat adequada. Els veïns també podien denunciar-les i també el personal de l'església, els membres de l'església tenien, podien actuar com a policies. De fet, feien rondes per les places dels pobles, per exemple, en dies de festa, observant que el comportament de les dones fora l'adequat. Si no era així, les podien tancar sense més explicació, sense cap... O sigui, les dones... A veure, n'hi ha una frase del... no me'n recorde, bueno. Les dones podien ser tancades simplement per considerar que no estaven tenint un comportament adequat. Ja està, perquè, per exemple, van haver tancaments per participar en accions polítiques, perquè tenien una sexualitat liberal, o perquè en casa no foren obedients. I quin tipus de protecció li feien o tractament, entre cometes, perquè el que sí que hem vist és que perdien la dignitat humana, no?, realment. Ja. Un dels motius per el que tancaven a les dones era per ser lesbianes. El lesbianisme era considerat una malaltia mental i a aquestes dones el tractament era especial i consistia en una lobotomia. Wow. La lobotomia podia deixar-te mermades les aptituds cognitives o matar-te directament. I s'ha juzgat alguna qüestió? Ha hagut alguna repercussió? O perquè ja ha passat tot el temps pel tema d'amnistia o el tema de que ha prescrit els delictes? Perquè realment això és una bestiesa, no? I a més sempre més sobre les dones, no?
S'ha reparat d'alguna forma, perquè sí que teniu lo de justícia i reparació que plantegeu també en l'obra de teatre. En quina situació estan aquestes dones? Perquè ahí n'hi ha de tot, n'hi ha dones que han mort, n'hi ha dones que han quedat fora de lo que seria una persona, però n'hi ha també persones molt actives que participen també en el debat i en el col·loqui que fareu després de l'obra, no? Actualment hi ha associacions fent el possible per a que se faça aquesta reparació, que seria la justícia que esperem, perquè realment són dones encara molt joves que poden donar-nos testimoni i que estan treballant molt activament perquè se demani el perdó que elles mereixen, des de luego. Demà tindrem a Carrer Volta a dos de les supervivents, que és com a elles no volen que les anomenem víctimes, volen ser, com es diu al valencià, supervivientes? Supervivents, sí. Supervivents. Elles volen que ser anomenades supervivents i demà tindrem amb nosaltres a Pilar Dací, que és una dona valenciana, i a Consuelo García, que és de Madrid. Obrirem un col·loqui després de l'obra per a que elles ens conten en primera persona tot el que varen viure en el patronat i el públic podrà fer-les preguntes i obrirem un col·loqui. Molt bé. I com se t'ha ocorrit a tu posar-te a escriure una obra de teatre? Com t'aplega la història? Com t'has implicat emocionalment també i professionalment en el tema? Conta'm-nos algo d'aquest viatge teu personal. A veure, jo estic sempre buscant coses que han passat en moments històrics per a escriure les meues obres, perquè faig un taller de teatre amb perspectiva feminista gràcies a l'Ajuntament de Moncofa. Aleshores, el meu treball per a impartir un taller amb perspectiva feminista és fer búsqueda de coses interessants per a reflexar-les a les meues obres. El patronat el vaig descobrir, abans he dit 3 anys, poden ser 4, poden ser 2 i mig, no, més de 3, gràcies a un podcast que vaig escoltar i em va semblar molt raro que no mai haguera sentit res. Vaig preguntar a persones que conec, a dones feministes, que són feministes actives, que tampoc el coneixien. Aleshores jo ahir vaig trobar com una aportació a la justícia, no? De que es coneguera algo que fins a aquest moment no es coneixia o es coneixia molt poc. Aquesta va ser la manera en què jo vaig arribar a escriure l'obra sobre el patronat. Vaig començar a buscar informació, vaig trobar prou cosetes, vaig conèixer a Castelló una dona que va néixer allí, que també me va contar en primera persona coses molt interessants. Ella és Patricia Morín i que a més és una dona que està prenent part activa en la denúncia i en la reparació de tot el que va passar. I bueno, vaig escriure l'obra per criticar i per fer la meva aportació a la justícia. Em toca com a dona, em toca més directament perquè jo tinc 54 anys i he viscut, jo he crescut als anys 70, anys en què encara la dona tenia molt per solucionar. O sigui, no vaig estar al patronat, però sí que vaig viure en una societat que ens castigava per considerar-nos persones abans que dones. Pregunta tu alguna. Bon dia, soc Andrea. Abans de res volia donar-te l'enhorabona per l'obra. Crec que és un tema molt interessant i, com dius, molt poc tractat. Just estic en classe encara i tinc unes companyes que van a fer un curs d'exactament el mateix, entonces em pareix curiós i molt bonic. Molt bonic i molt difícil, perquè, com dius, és molta història nacional, ens toca a tots i totes, d'una manera o d'una altra, i volia preguntar-te si t'has trobat algun problema al crear una obra de teatre sobre un tema tan delicat i tan controversial. No m'he trobat cap problema. Al contrari,
contrari, o sigui, començant per les meues alumnes, que quan vaig parlar-los de l'obra que estava començant a escriure i que volia apostar-les este tema, ninguna d'elles el coneixia i va ser superxulo, dins de la desgràcia que és, va ser molt xulo ficar entre totes la il·lusió per construir algo que sabíem que anava a donar un necessari missatge. Problemes que m'he trobat, la veritat és que no m'he trobat problemes. M'he trobat al contrari, m'he trobat sorpresa, m'he trobat agraïment per acostar a la gent mitjançant l'art i més l'art dramàtic, perquè el teatre és una manera molt fàcil de donar missatges dolents. La comèdia dramàtica és el meu gènere favorit, precisament per això, no? Perquè és una manera molt fàcil de parlar de coses dramàtiques, no? Si ens parlen d'un drama i si ens parlen de reparar la justícia i mos ho emboliquen en una miqueta de dolçor i en un somriure, sempre és més fàcil. Te preguntaba eso no sé si el coneixes, estaba buscando el audiovisual que han proyectat, és un audiovisual que està dirigit per Gavi Ochoa i Pau Martínez, que són bons cineastes, i se diu Informe el Patronat de Protecció de la Dona. No, has tingut coneixement d'ell? Si no, ara t'enviaré la fitxa. És un llargmetratge de 70 minuts i bueno, pues, parlar, inclús han entrevistat també a gent, ho dic perquè està molt bé que iniciatives com la teua, iniciatives d'altres o les companyes d'Andrea, anar traient aquesta història que ha estat amagada, no? Que és el que quan se diu recuperar la memòria històrica que mos han silenciat, no? I que tan mal ha fet en baix plantejaments pues, molt d'extrema dreta o molt d'antipersona, no? Que ara que avancen alguns i diuen que això de la ideologia de gènere que diuen, pues, bueno, veure què és el que ha passat, no? Seria molt, molt interessant. I sobretot és que el que passa en el Patronat de Protecció a la Dona és que el vam normalitzar, perquè sí que m'he trobat en gent que me dia pues ara comprenc perquè una cosina meua que se l'emportaren a un reformatori perquè era molt rebel. O sigui, la societat sabia que n'hi havia centres que li dien reformatoris on tancaven a les dones, que no tancaven mai a homes, que només en això ja hauríem haver dit ostres, i per què no només a dones? Que no n'hi ha homes immorals? Clar. O sigui, tota la societat estava vivint una injustícia sense... moltes vegades mos falta la veu crítica, no? D'observar algo i preguntar-nos ostres, i per què en aquest reformatori que jo sé que n'hi ha en Benicàssim estan tancant a tantes dones i no tanquen a homes? Això, saps? O sigui, silenciat no estava funcionant i estava funcionant i estaven permitint-lo. Clar, a més, suposo que te passarà també com està passant en moltes de les coses de memòria històrica, és a dir, que se destapa algo i de repente es comença a aparèixer genes com les cireres, no? Que vas traient i se van enganxant i de repente apareix algú en la família, algun conegut, una veïna, pues mon pare, ma mare, en este cas ma mare, ma abuela, tal, estaven en una residència, estaven apartats en un centre. Per on hi havia centres? Del patronat on tenia centres d'internació? On estaven? Per tot el país. O sigui, que era una cosa potent en quant a que n'hi havia molta gent internada, no? Clar, i el més gran estava a Madrid, que es deia Peña Grande, i ahí és on portaven sobretot a dones embarassades, solteres, per supost. Xiques molt joves. I els bebès de vegades morien sense morir perquè els venien. Ja. El famós, que això sí que hem sentit parlar, no? Dels bebès que morien perquè els estaven venent, pues ahí en Peña Grande va ser el lloc on més bebès varen utilitzar com a I a més, clar, a més imagine que la classe social de les dones que eren internades normalment no seria
una classe alta o pudent perquè tenien altres mitjans per a no evitar això, sinó que seria gent treballadora o gent que estava un poquet més fora del sistema o que no tenia protecció, perquè les denúncies, per lo que conteu, no sols eren per tema sexual, eren temes polítics, eren de qualsevol persona que s'apartara del model de la secció femenina, no? De que una dona com tenia que ser, no? Exacte. Bueno, i conta'mos què podem veure, perquè ho has dit per damunt, però a veure, per a repetir, demà a les 7 de la vesprà en Car Revolta. A les 6, a les 6. A les 6? Ah, vale, pues pensa... Vale, pues... Abans has dit que se poden comprar les entrades. No se compren les entrades perquè l'entrada és lliure fins a completar aforament. La funció començarà a les 6. A les 6, vale, perfecte. A les 6. Vale. I per tant, demà a les 6 en Car Revolta, que el que no sàpiga on està Car Revolta, al carrer Santa Teresa, número 10, i de València, està en el centre, en el barri de Belluters, i per tant, l'obra que se diu Històries de Resistència. Contamos algo del grup de teatre. Colombine Teatre, què són? Són un grup de dones? Porten temps? Han fet altres obres? Contamos algo i com se junteu a fer coses una autora teatral com tu, i activista, feminista, i un grup de teatre. Pues en Moncofa n'hi ha una associació de dones que es diu Associació de Dones Carmen de Burgos, que té unes dones molt actives que va proposar a l'Ajuntament, a la Regidoria d'Igualtat, que volien fer un taller de teatre amb perspectiva feminista. Vaig tindre la sort de que vaig ser jo la persona afortunada per a donar-los classes de teatre, i tenia que ser un teatre social amb perspectiva feminista. Enguany és el quart any que estic amb elles. Hem fet unes altres obres. L'any passat, per exemple, vam treballar, l'últim treball que hem fet ha sigut Les dones de la Manxa, perquè jo, en la meva necessitat de buscar a veure de quina manera puc parlar del feminisme mitjançant el teatre, vaig trobar que el Quixot té personatges femenins molt interessants. O sigui que Cervantes havia inclòs en la seva obra una perspectiva feminista també. O sigui que l'últim treball que hem fet és Les dones de la Manxa, on la paraula la tenen elles, són elles les que parlen, només elles, perquè no només està Dulcinea, està el Donza, que és eixa dualitat, està Marcela, que és el més atractiu de tots, i són elles les que parlen en esta obra. Molt bé. L'any abans de Les dones de la Manxa és quan vam treballar Històries de Resistència, que és l'obra que presentarem Molt bé. demà. I Colombine és el grup de teatre que ha eixit a partir de les teues dinamitzacions dels tallers, no? Sí. Molt bé. A Carmen de Burgos tenia un sobrenom que era Colombine, i és per això que al grup de teatre li hem anomenat Colombine Teatre. Ah, molt xulo, molt xulo. Bueno, pues ja sabeu, demà a les 6 en Car Revolta, i a la vegada no sols n'hi ha teatre, sinó que és un teatre fòrum, perquè després contamos la gent que intervé, després què tipus de gent implicada en el projecte, tant en el teatre com en la realitat del patronat, no? Contamos de qui participarà en el col·loqui. En el debat tenim la sort de tindre, com he dit abans, a dos dones que van estar internes al patronat, Pilar Dassí i Consuelo García. Consuelo García va escriure un llibre parlant de... Ella diu que abans d'anar-se'n del patronat, el dia que se n'anava, el dia que la deixaren eixir, que le donaven l'alta per fi, va dir a les companyes: no os preocupéis porque llegará un día en que yo escribiré un libro contando todo lo que aquí nos hicieron. Bueno, pues Consuelo García va publicar el seu llibre i tenim la sort de tindre-la demà. Ella és molt bona comunicadora. I Pilar Dassí. Elles dos acompanyades per Jun Quiñonero i Patricia Morini. Elles són les quatre dones que tindrem demà. Molt bé.
Sí, además, Pilar Dací actualmente es psicòloga clínica, o sigui que és una persona també en una gran formació. Ha sigut interna i psicòloga clínica. També pot abordar aquesta faceta de la psicologia, de com va influir això, no? Molt bé. Bueno, pues fins així. Gràcies per aportar llum a aquesta etapa tan fosca de la nostra història i bueno, pues animem a tot el món a que vagi a demà i adquirisca, pues, reservar una butaca en seguida per a veure-lo en carrer Volta. Enhorabona i molta sort. Moltes gràcies per convidar-me avui i m'agradaria moltíssim veure-vos demà. Molt bé. Gràcies. D'acord. Adéu, una abraçada. Gràcies, adéu, un abraç. Agua para todos, casalla, tronadors y piruletes. Domina silicona y duros a 4 pessetes. Amb l'AVE a Madrid, amb el carnet del partit, família contenta, les coses ben fetes. Agua para todos, casalla, tronadors y piruletes. El papá, la mamá, el bigotes, beates i golfes. Festival en directe al Club Nàutic presenta Lluís Motes. Event especial, despesa social per pagar los desvicis i els dogmes. Agua para todos, casalla, beates i golfes. Sempre hem sigut una casa de putes, 300 anys de xulos garrot. I renuncia sempre ofrenant totes les claus de casa. El celler l'han deixat empelat i han cremat la barraca. Vergonya, cavallers, vergonya. Vergonya, cavallers, vergonya. Cavallers, vergonya. Vergonya, cavallers, vergonya. Cavallers, vergonya. Vergonya, cavallers, vergonya. Tenen consellers convidats, comissions i contractes. Infinity, Rolex, Milano, sermons i fartades. Banquer de voltors, cunyats i nebots, afiliats, constructores i alcaldes. Agua para todos, casalla, comissions i contractes. Sempre hem sigut una casa de putes, 300 anys de xulos garrot. I renuncien sempre ofrenant totes les claus de casa. El celler l'han deixat ben pelat i han cremat la barraca. Vergonya, cavallers, vergonya. Vergonya, cavallers, vergonya. Cavallers, vergonya. Vergonya, cavallers, vergonya. Cavallers, vergonya. Vergonya, cavallers, vergonya. Hola, reanudem així l'emissió. Avui, en principi, ara volíem donar-vos notícia de, sabeu, la gala de cloenda del Festival Cinema Ciutat de Compromès. Va tindre lloc el dia 27. Podeu veure-la tota en diferit ara, perquè gràcies a Todos Televisió ha sigut gravada sencera. I dir-vos també que teniu tota la informació tant d'estes programes que hem diferit en el canal de YouTube de Asicom. Canal Asicom en YouTube, poseu això, és youtube.com Asicom Canal i ahí el tindreu. Volem agrair a les 72 entitats que han fet colla per aconseguir fer realitat aquesta 11a edició. Hem aconseguit 57 pantalles diferents de projecció, 75 audiovisuals projectats, 70 dels quals anaven a concurs i són audiovisuals valencià de contingut social. Curiosament, com vegeu, hem presentat ara fa un moment una obra de teatre sobre el que era el patronat de protecció de la dona, teòricament, i també, en canvi, no se coneixen
un llargmetratge que hem presentat també sobre informe sobre el patronat, no? La qual cosa vegem que l'audiovisual ens aporta una visió interessant. I, per tant, la teniu tota la gala gravada i podeu anar veient-la. No sé si esteu veient ara, la gala, o no, Joan? Sí. Vale. Bueno, pues ahí teniu una miqueta, si teniu ganes d'entretindre-vos. Després n'hi ha peces també sobre el que ha sigut la gala, que pensem que ha sigut molt exitosa i fem menció a això de millorar la dieta mediàtica de la ciutadania valenciana, oferint audiovisuals que ens fan pensar i repensar la nostra societat. Ara anem a passar ja, continuem el programa, tindreu en el canal de YouTube tota la informació i demés. I bueno, pues tenim així un convidat de luxe que ja tenim relació en moltes coses i bueno, pues és Eduardo Zafra Galán. Eduardo, bon dia. Bon dia. Eduardo és portaveu de la Plataforma per la Salut Pública Valenciana i ve a parlar-nos de la situació actual de la sanitat i de les principals reivindicacions d'Agdesa que ens aglutina, així com també forma part de, luego veurem que n'hi ha un muntó d'entitats defensant la salut pública, i ve a contar-nos pues, aquesta situació que s'ha convertit en un manifest de reivindicació i que el proper dia 8 de novembre, el dissabte vinent, se fa una concentració i per tant, pues, bueno, ara aprofundirem ahir. Eduardo és metge, és màster en salut pública, ha sigut director de gestió sanitària de la Conselleria de Sanitat, ha estat de cap de servei d'atenció sociosanitària i és una persona que no sols és com a professional, sinó també com a persona ciutadà especialitzat i reivindicar, i actua també com a portaveu d'Agdesa, que dona caliu i fa de secretaria de la plataforma, però a més de la plataforma. Bueno, pues contamos, Eduardo, ¿en qué situación está la sanidad en el País Valencià? Y también parece ser que es un problema que está afectando a més parts d'Espanya, pero en concreto, ¿cómo está el país? Sí, bueno, esta semana que habíamos declarado de defensa de la sanidad pública, un poco la iniciativa parte de la Federación de Asociaciones de Defensa de la Sanidad Pública, que es una federación estatal de la que Agdesa forma parte, ¿no? Se planteó, junto con otras organizaciones, Mareas Blancas que hay en Madrid, en Andalucía, también en Alicante, se planteó hacer una semana de reivindicación de la sanidad pública en todo el Estado. Y entonces nosotros, como miembros de esa federación, pues lo planteamos a la plataforma. La plataforma unánimemente acogió la idea y es por lo que estamos en estos momentos en esta semana, ¿no? La situación en general de la sanidad pública es preocupante, en general, en todo el Estado. Y en el País Valenciano también. Ahí vivimos una situación donde fundamentalmente son temas que interesan mucho a la ciudadanía porque les afectan de una manera muy importante, ¿no? Sí, perquè a més la sanitat espanyola sempre s'ha dit que és una de les joies de la corona del sistema de benestar, perquè la gent no coneix que en altres països, Estats Units tan avançat, te pots arruïnar com tingues una malaltia perquè no te cobrís la sanitat, no? I així teníem un sistema molt avançat i a poc se va deteriorant i van apareguent tots aquests segurs privats que van augmentant d'una manera. Ara voldríem entrar en el manifest. Hem preparat ahir una cosa, ha preparat Joan, per anar parlant d'alguns dels punts forts del manifest, com està afectant i, per tant, què són les reivindicacions, perquè és un diagnòstic que s'ha fet com a plataforma de qué problemes están teniendo como país, ¿no? Sí, efectivamente. Hay puntos comunes a todas las comunidades autónomas. Esto no, las listas de espera, la primaria, en fin, ahora lo iremos desgranando. Y es efectivamente en el Estado español la sanidad pública ha sido una joya y yo creo que ha tenido dos momentos que le han producido una debacle, ¿no? Un deterioro, ¿no? Los recortes de 2012, que empezaron con el gobierno Zapatero, pero que fueron
muchísimo más intensos con el gobierno de Rajoy a nivel estatal, que aquí lo aplicó el gobierno, la Generalitat Valenciana gobernando el Partido Popular, y posteriormente la COVID, la pandemia, que de alguna manera sí que... Y entonces eso ha producido un deterioro de la sanidad pública cada vez más patente, con listas de espera más largas, menor accesibilidad, etcétera, etcétera, y ha provocado que mucha gente que puede hacerlo se vaya a contrate seguros privados para, digamos, compensar ese deterioro de la pública, ¿no? Y en eso estamos. Lo que pasa es que mayoritariamente son los sectores más desfavorecidos los que se están siendo más afectados por este deterioro, ¿no? Y de hecho, es verdad que el sistema sanitario público en general del Estado español, muy bien valorado, esto que tú has dicho es una evidencia total, es decir, es un sistema público universal, gratuito en el momento del uso, aunque lo pagamos todos con impuestos, esto hay que tenerlo en cuenta. Claro, claro. Muchísimo más barato y más eficaz que otros sistemas como el Estados Unidos, en donde, tú lo has dicho, si no tienes dinero no tienes salud o puedes perderla, y donde hay 40 millones de personas que no tienen ningún tipo de seguro, o sea que las desigualdades son mucho mayores, ¿no? Ujú. Entonces, bueno, pues por centrarnos en la Comunidad Valenciana, tuvimos la etapa de la pandemia que la hemos sufrido todas las comunidades autónomas, que fue dura y que yo creo que bien gestionada en lo que atañe a la pandemia por el gobierno del Botànic en ese momento, bien gestionada, y hay el otro día me comentaban que el Carlos III está haciendo unos estudios sobre cómo afectó el tema, comparando Comunidad Valenciana con Comunidad de Madrid, con el tema de las residencias. Claro, porque claro. Y claro, ahí se nota la diferencia tan importante en la gestión que se hizo en Comunidad Valenciana de prestar apoyo a las residencias desde la Consellería de Sanidad, coordinados con Bienestar Social. En ese momento se llama Igualdad, me parece, se llamaba Igualdad, y en Madrid, ¿no? Entonces, ese deterioro... que és algo importante perquè Claro. moltes vegades la ciutadania no percep la importància que té la gestió, no? Dir, Sí. això la gestió. I dir, bueno, la característica de les morts, milers de morts en les residències de Madrid, que encara està en procés de judici, Sí, sí. o malauradament dels 230 morts que hem tingut així, també per una mala gestió, perquè les catàstrofes, és a dir, la Covid o la Dana, pues, se produïen per causes alienes a nosaltres, però l'efecte sobre la ciutadania té molt que veure en la gestió. En la gestión, efectivamente. Yo creo que es evidente que la gestión, y no solo en el tema sanitario, sino, lo acabamos de ver con la Dana, y en todo que hace la derecha, que tanto presume de la buena gestión, o sea, digamos que su valor lo que pone en valor, ¿no?, frente a la ciudadanía, pues a la hora de la verdad no hay más que repasar. Bueno, ahora el tema de los cribados de cáncer de mama en Andalucía, las residencias, por no hablar del Prestige, Efectivament. En fin, todos los... Més alguna gestió que pareix que el senyor Quirón, que tal, Sí. o aquí el conseller pareix també que dona contractes a alguna gent molt propera, o la privatització que se va fer dels hospitals. N'hi ha una reivindicació sobre l'Hospital de Manises, en concret n'hi ha una Sí, muy plataforma fuerte. de Sí, hay Manises. una plataforma de Manises. Si acaso detallaremos un hablarem. poquito de este tema. Sí, aquí, bueno, el gobierno del Botànic revirtió en buena medida el modelo Alcira, lo planteó y lo revirtió porque efectivamente, a pesar de la propaganda que en su momento había por parte de Rivera Salud, el modelo Alcira no ha sido más eficiente que la pública y no ha sido útil para la pública. Nos hemos gastado mucho dinero. Hay por ahí todavía deudas pendientes por parte de las confesiones administrativas y, curiosamente, yo tenía mis dudas de que con el nuevo gobierno se revirtiera Denia, que estaba pendiente, y Manises, y así ha sido. Yo tengo mi opinión, creo que es porque efectivamente para
aseguradoras, la concesión no era rentable. O sea, y se ha quedado el hospital, que probablemente de los que quedaban era el más rentable, y lo ha continuado. Preocupante también, ahora, creo que lo publica hoy o ayer, publican que la Consellería está pretendiendo quitar o ha propuesto quitar todos los autoconciertos que se llaman, que es solucionar lista de espera, pero con personal propio. Con recursos propios, ¿no? Que esto también hay que verlo porque también puede haber ahí una gestión dudosa, porque claro, alguien que luego va a hacer lista de espera con autoconcierto y lo van a pagar más, a lo mejor por la mañana no trabaja tanto. No es tan productivo. No es tan productivo para generar. La gestión que tú comentabas me parece fundamental, ¿no? Sí, ahí hi ha un tema que la ciutadania tracta i que moltes vegades per corporativisme, no sé si tu, que a més eres metge i has tingut responsabilitat, en alguns hospitals, jo me toca a l'Hospital General, a partir de les 2 ves com la gent se pira perquè té que anar al 9 d'octubre o té que anar a un altre hospital a la consulta privada. Això és un escàndal, perquè qualsevol funcionari té que fitxar, ¿no? Sí, pues mira, una pequeña anécdota. En el año 93 hubo un debate en el Canal 9 sobre sanidad pública y sanidad privada, y yo precisamente fui como Acdesa, por entonces era presidente de Acdesa, ahora soy vicepresidente. Denuncié precisamente eso que tú dices, ¿no? Yo había trabajado en la FE, mi plaza original era de la FE, luego estuve en la Consellería muchos años, y denuncié eso. Dije, bueno, es que a las 12 de la mañana tú te sientes en una silla a la puerta de la FE y entre 12 y 1 ves desfilar a muchos que van al 9 de octubre, que la acaban de abrir entonces. Y eso me costó un apercibimiento del Colegio de Médicos. Que claro. Luego quedó en nada, me abrieron un expediente por decir esas cosas, luego quedó en nada. Yo soy médico, pero soy poco corporativo. Creo que, y uno de los puntos que viene en el manifiesto y por el cual convocamos es el tema de la dedicación exclusiva. Claro. Yo sé que en estos momentos la dedicación exclusiva para los profesionales sanitarios no es la medida más popular. Claro. Pero yo creo que ahí es un tema de volver a hablar de la gestión pública de lo público. Si la gestión pública se empeña en gestionar bien y en incentivar ese compromiso de los profesionales sanitarios con la sanidad pública, yo creo que muchos que ahora lo ven esa oferta como poco atractiva, seguro, estoy convencido que dirían, vamos a trabajar por la pública porque me van a pagar mejor y encima lo voy a hacer mejor. Efectivamente. Este es el tema. No, además, yo creo que la gran ventaja que plantegeu al fer una plataforma és que molta de les entitats cíviques, ciutadanes, sindicats, partits, etc., el tema de la sanitat ha de ser un tema de bandera de tot el món, sí. Començant també pels propis professionals, però això mos juguen molt el preservar un sistema públic de qualitat, ¿no? Claro. Yo creo que ese es el tema y esa fue la idea por la que en su día, hace ya muchos años, lo que pasa es que la plataforma de defensa de sanidad pública, pues claro, en un momento está más activa, luego desaparece, vuelve. Por eso lo planteamos hace muchos años ya. Y ahora, pues, defendiendo esa plataforma y esos principios de sanidad pública de calidad universal para todos y gratuita en el momento del uso, pues hay más de 30 organizaciones, partidos políticos, la izquierda, PSOE, Compromís, Esquerra Unida, Podemos están en la plataforma, sindicatos, los mayoritarios están y de clase están en la plataforma, intersindical también, UGT, comisiones, la Federación de Asociaciones de Vecinos, CABECOVA. Aparte hay muchas asociaciones a nivel particular porque están más sensibilizadas con el tema de la sanidad pública, FACUA, la Unión de Consumidores, en fin, que tenemos ahí culturales también. Creo recordar que está también Aseo Cultural,
En fin, esto, Sí. creo que està a SICOM. A SICOM també està. No, últimament no estem molt actius perquè són tan fronts que tenim, però en el que podem donar difusió, pues aprofitem. Perfectament. Andrea, tu vols fer alguna pregunteta o algo? Pregunta com a tal, és que tampoc sé... Sí que és veritat que ara el tema de la sanitat pública està molt en l'aire, ens aplega a tots. Ara, amb el tema dels cribats, la transparència no transparent, els incentius que van a fer per reduir les llistes d'espera, són coses que ens toquen a tots. Aleshores, no sé aquesta plataforma, perquè la veritat és que jo no havia escoltat d'ella, però mira, ara, amb tot aquest, sí que em dóna ganes d'investigar per això, perquè és un dret de tots. Sí, una de las cosas que nos planteamos ahora con el inicio de la campaña o la preparación de esta campaña era precisamente estar presentes en las redes sociales, que no estamos como tal, como plataforma. Y esto, en estos momentos, si queremos llegar a amplios sectores de la sociedad, tenemos que hacerlo, ¿no? Y esto lo vamos a plantear en la próxima reunión. Vamos, lo que tú has comentado es una realidad. Quiero decir, uno de los temas fundamentales es la falta de transparencia. Sabemos que las listas de espera no paran de crecer, siguen creciendo. Pero cuando tú quieres acceder a los datos y ver realmente cómo va, incluso cómo voy yo si yo estoy en una lista de espera, que esto era una de las cosas que cuando el Botànic gobernaba se planteó, es imposible, quiero decir. Entonces, es que cuando uno está en una cua, sí. A veure, quants tenim per davant i quan és la mitja d'atenció? Perquè, clar, és el que vols saber, calcular i tindre... I lo normal seria oferir aquestes dades, clar. Efectivamente. Yo creo que el tema de la falta de transparencia es una de las cosas que también reivindicamos, ¿no? Y otro tema que reivindicamos está también como punto del manifiesto, es la participación ciudadana. O sea, se han abierto los consejos de salud de zona básica, que a regañadientes, pero porque el compromiso era firme por parte del conseller del Botànic, Mínguez, el conseller Mínguez, el último conseller que hubo del Botànic, se formalizaron y salió un decreto, pero ahora están ahí aparcaditos y que no se levante mucho la liebre, ¿no? La gente, nosotros desde la plataforma, desde ACDESA también, lo que planteamos es que presionemos, que la calle siga exigiendo lo que le corresponde, porque no olvidemos que el sistema público en realidad es patrimonio de la ciudadanía, no es patrimonio de la administración, ni patrimonio de la administración, sino de la ciudadanía. Es un bien que nosotros en este país nos hemos dado y que debemos de cuidar. Y por eso planteamos, y en el manifiesto está claro, esa coalición, esa alianza entre ciudadanos y profesionales, porque este es el tema. Claro. Todos ganamos si hacemos esa alianza, ¿no? Realmente és plantejaments avançats de democràcia o de governança, que és aprofitar entre tots, no? I a més jo crec que ahir la sanitat ha avançat molt, encara li falta en el model o el plantejament, no? Això del paciente, venga vostè que yo le diré lo que té que prendre. Oiga, es que yo me conec millor, entonces donen vostè instruments para fer millor la meua salut, no? O previndre, no? I és important. També crec que al poder actual de la dreta o de la dreta extrema li preocupa molt que la gent siga conscient d'algunes coses. Per exemple, un cas que ha hagut que no ens pareix vergonyós és que l'aplegar a que la sanitat siga un dret universal i universalitat de salut per a tots, això ho va fer un ministre que era Ernest Lluch, que a més assassinat per la banda terrorista ETA, i bueno, quan li van a posar el nom, ja està posat el nom, i entonces la dreta diu, no, Ernest Lluch que no estiga, que li llevem el nom. Clar, no sols per la figura d'Ernest Lluch, sinó per lo que va suposar la llei d'universalitzar la sanitat. La llei general de sanitat. Molt aixina. Passem, si vols, a veure el manifest, alguns dels punts, perquè podrem entrar... Joan, mos poses la pantalla eixa que havies preparat tan xula, que anaven apareguent coses? Bueno, el manifest fa una introducció general de lo que estaven dient i després tenim, per exemple, la reducció de llistes d'espera. Sí, esto es
es básico. Ya lo comentamos al principio, la mayoría de la población esto es un tema que le preocupa mucho. Estar en una lista de espera, tanto quirúrgica o de diagnóstico, todavía más, produce una angustia a veces terrible, porque estás pendiente de diagnóstico o en fin, lo que sea, ¿no? Y ¿Tens cifres de fa poc, de cómo están? ¿Cuánta? Hoy está repasando las... porque gracias a uno de los componentes de la producción, Carles Esteve, el otro día nos dijo, he pedido los datos, después de mucho tiempo me los han dado, hemos comparado y me los envió, porque le dije, envíamelos y voy a ver. A ver, están en bruto y es falta, difícil. sí, ya vegas maquillas también. Bueno, este es otro de los temas, porque claro, esto es un tema del Ministerio que tiene que, de alguna manera, también decidir cuáles son los datos mínimos del conjunto de Sí, datos pero que hay. he visto noticia de que Sí. la Consellería diu que sols enviarà 2 datos de lo del cribado, Sí, de que lo no del envía cribado. toda la información. Efectivamente, esto está dentro de la batalla política que llevan las comunidades del PP con el Ministerio, ¿no? Es difícil. En el mejor de los casos, porque está distribuido por hospitales, Sí. está distribuido por especialidades, son muy complejas, pero en el mejor de los casos están estancadas, por decirlo de alguna manera, ¿no? Depende de la especialidad. Hay especialidades que tienen una lista de espera tremenda. ¿Tremenda cuánto es? Tremenda, pues de 180 días, que es mucho tiempo, son 6 meses. Voy a contar una anécdota, pero Sí. que yo creo que ejemplifica mucho el tema de cómo están las cosas, ¿no? Una compañera, que además es médico, ya está jubilada, pero el médico tiene una caída, es amiga, muy amiga. Y entonces tiene una caída y va al clínico, a urgencias, el escafoide, la muñeca probablemente haya que operarla y tal, y le dicen que, bueno, que la van a citar a consulta y que espere la cita de consulta. Entonces, esto ocurrió, pues hará 15 días o una cosa así, o un poco más. Y entonces recibe la carta del hospital clínico, que es el que le toca, en este caso el clínico, pero podría ser otro. Otro, sí. O cualquier otro. Y le citan para el 10 de noviembre. Y se pone tan contenta. Hostia, el 10 de noviembre, qué rápido, no sé qué tal. Y luego su marido mira la esta y es del 26. Es del 26. Claro, ella, que además ha tenido un proceso de salud grave, les ha escrito una carta a la atención al paciente diciéndole, a ver, para remitir al jefe de traumatología, para decir, a ver, yo soy una persona que me han operado de corazón, que estoy tomando anticoagulantes, que soy una persona frágil, que tengo osteoporosis y no puedo a lo mejor esperar un año a que me intervengan. Claro. Además con un problema que tiene una impotencia funcional en la muñeca bastante grande, ¿no? Sí, però a vegades és que no s'adonem de l'importància i del punt en el que estem fins que no ens arriba directament, perquè a lo millor vas a urgències i dius quin fàstic estar una hora, però t'oblides. Ma mare també va tindre un problema, estava esperant anys per fer-se unes proves i al final la van cridar fa 2 anys que se tenia que operar d'urgències perquè tenia un tumor al cap. Sí, bueno, I no. s'havia oblidat directament. Va agafar el telèfon perquè li eixia un fill, Sí. però que no és forma. No es forma, no. Este es uno de los problemas y por eso está en el primer lugar de la lista de reivindicaciones del manifiesto. El reduir las llistes d'espera. Esto es, y además hacerlo si es posible, porque claro, la tendencia aquí es derivar a la privada enseguida, ¿no? Claro. Que además, como no tiene dedicación exclusiva, los profesionales, los mismos que la generan, las pueden operar en la privada. Efectivamente. Esto es un tema que... Tú vine allí, que allí ho farem. Sí, bueno, no hace falta ni decirlo. Tú te pones una lista y ya está. ¿no? Ahí hay... Las listas de espera, hay mucha controversia. Tendríamos que dedicar un programa entero al tema. Claro. Porque ahí, desde el punto de vista de gestión y desde el punto de vista profesional sanitario y desde el punto de vista de los ciudadanos,
hay mucho que debatir, ¿no? sobre este tema. Sí, no, a més, la millora de la qualitat en tot, jo també he patit, o sigui, tot el món que parles té una anècdota i Sí, de més. sí, sí. Vaig operar de catarates i havien perdut l'expedient, me van enviar Sí. a la Fundació, A la Fundació d'Oftalmològica Oftalmològica, i que a banda, per cert, tinc una reclamació presentada perquè ni una paraula ni un document en valencià. Bueno, Esa esta es una otra de las cosas que también está reivindicamos en la plataforma. En la plataforma, sí, porque, a ver, nos parece, yo no soy valenciano parlante, pero Claro. nos parece que es esencial en el país valenciano que los profesionales sanitarios atiendan en valenciano, puedan atender en valenciano de la misma manera que los pacientes, su Claro. lengua materna es esa. Efectivamente. Porque no vas a entender igual ni vas a comunicarte igual con una persona que hable un idioma distinto, es así. Entonces, Efectivamente. joder, tenemos esa riqueza, pues yo porque tengo que hablar de corrido hoy en otros sitios, pero... Al final, valencià és que és un instrument. Es un instrumento, ¿no? Claro. Y esto es básico. Sí. Què més reivindicacions? Sí, hi ha? la atención primaria. La atención primaria que es la puerta de entrada, pero debería ser, digamos, de una accesibilidad total, ¿no? Y en estos momentos, pues hay demoras en consultas para una primera cita de 15 días. Claro, això no és 15 normal. días. Perquè, clar, què passa? Que al final s'atura la gent perquè se'n va a urgències. Se va a urgencias y- o se le pasa lo que tenga. Eso tampoco, a veces es verdad, y esto también como pacientes tenemos que verlo, a veces queremos consultar por cosas que son banales, y esto Claro. también hay que Claro. educarnos Sí. a nosotros mismos en ese sentido, ¿no? Pero es evidente que la atención primaria necesita una regulación total, pues que la enfermería asuma más papel del que asume, que haya otros profesionales, que no sea el médico de familia el único referente. Y esto está muy reivindicado por las sociedades científicas de atención primaria, y desde antes hemos hecho campañas específicas sobre la atención primaria. Que a més, l'atenció primària està pensada també per a fer un treball preventiu. És a dir, no sols quan tu crides per anar al metge, sinó que té que haver un cribatge, una epidemiologia, un tema Sí. de buscar... Se mueve en un terreno la atención primaria, esto está muy bien explicado por expertos y publicado en la literatura científica. La primaria se mueve estupendamente en un terreno de incertidumbre como es Claro. el primer contacto con la medicina, ¿no? Claro. El especialista sabe mucho de una cosa. Yo tenía un compañero otorrino que siempre me decía, yo solo sé de aquí a aquí, se señalaba, ¿no? Y entonces, pero el médico de familia no sabe tan profundamente de cada cosa, pero sabe de todo. Claro. Y esto es muy importante. Esto es lo que te puede orientar. La mayor parte, el 90% de los problemas se resuelven en la atención primaria. No necesitan Efectivamente. especialista. Y luego hay publicado ya más de un estudio y de trabajos que demuestran que los sistemas sanitarios basados en la atención primaria, como es el nuestro, son muchísimo mejores. Aumenta la esperanza de vida en las poblaciones que los tienen. Quiero decir De fet, que els son más baratos. espanyols tenen una gran Efectivamente, esperança de vida. Esperem que no baixe, no? A pesar de la Covid Sí, i tot sí, sí. això, no? Entonces, ese es el segundo punto Clar, importante. és que el metge de família, o el metge d'atenció primària en general, clar, jo recorde, era amic Adolfo Benajes. Sí, I sí, deia, jo també. és que si la persona se troba mal, tu tens que veure l'estat de salut general i a vegades n'hi ha que agarrar un fone, no se tracta de fer una radiografia, una no Claro, sé què, n'hi ha que veure Sí. a la persona en global, no? Lo de la consulta especial de la atención primaria, escuchar al paciente, que esto es un tema Efectivamente. tan reivindicado por los buenos médicos generales o por los buenos médicos de cabecera, me parece esencial, ¿no? Y tener tiempo para hacerlo. Por eso necesita también una buena gestión la primaria, ¿no? Claro. No solamente más recursos, porque a nivel de recursos esto también es una controversia dentro de la propia plataforma, ¿eh? Vale, Porque vale. hay gente, pues yo qué sé, es normal que muchas asociaciones defienden de Más pacientes recursos. más recursos, pero a nivel de recursos, en algunos sitios seguro, o sea, porque Sí, no sí, estén bien distribuidos. Sí. en- Però l'equipament no està mal, i el que No, passa no, és que que va. està al millor mal organitzat. No? Mal Perquè- organizado, sí. porque Mal, además- mal gestionado, mal organizado, con papeles muy centrados en el médico, cuando en Claro. realidad la enfermería es una profesión que tiene una capacidad
enorme de resolución de problemas de salud, y yo creo que, bueno, creemos i està documentado que estan muy desaprovechadas, no? Anem acabant, se mos queda el temps. Aprofita para convocar para el dissabte a on i com. Vale, bueno, aparte de la salud pública, que es básico, con los cribados lo estamos viendo, pero también en la pandemia, el tema de las dedicaciones. Hemos ido tratando los temas i pensarem el manifest i tot. O sea que... Bueno, pues esta semana están, sobre todo, hay 4 focos importantes en el País Valenciano, que son Manises, que es Elda, que es Torrevieja y que es Elche, que están batallando la ciudadanía por sus reivindicaciones y están muy activos y hay que apoyarles. Y nosotros la plataforma ha convocado en el caso de la ciudad de Valencia, el sábado, día 11, una concentración para toda la ciudadanía, para todos los profesionales, para reivindicar los puntos que recogemos en el manifiesto, y que son estos: la salud mental, por ejemplo, que no hemos hablado de ella, pero que es un verdadero y además después de las catástrofes y demás més encara, ¿no? Nosotros en este territorio estamos muy sensibles al tema, ¿no? Claro. Aleshores, repetim, dissabte, dia 8, a les 11 del matí en la plaça La Mare de Déu, la concentració, i a més allí se farà el Parlament també, se llegirà tot el manifest y bueno, pues... Esperamos que la gente acude, hacemos un llamamiento a todo el mundo. Yo estoy convencido que las organizaciones, los sindicatos, los partidos, que lo habrán hecho también a sus afiliados y así estamos. Molt bé. Por eso vamos. Pues moltes gràcies, Eduardo, per vindre i sobretot per la faenata que feu de que se nota que eres un professional conscienciat de lluitar vocacionalment també i activista en favor de la sanitat pública, no? Pues gracias a vosotros. Moltes gràcies. Bé, pues així apleguem al final del programa. La setmana que ve més. La setmana que ve ja vos anunciem que tenim ja 2 o 3 persones en cua per a vindre a utilitzar el programa Veus així com, con este doble sentit de que se veu i que dona veu a les persones que se ocupen i preocupen per millorar la societat. Fins la setmana vinent a les 12 en Veus d'Així com en Rusafa Ràdio. Adéu. Muy bien. Bueno. La nostra història són les cases de fantasmes que quedaren estancades en la ruïna i la vergonya. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir la seva història. El nostre pare és una sala d'hospital, les retallades decidint la teua sort. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir el seu amor. La nostra vida quotidiana és una càrrega pesada que arrastrem i suportem amb elegància. El nostre límit és una arma carregada que ens apunta per l'espatlla retallant-nos l'esperança. La nostra pena és una pena d'esperar els detinguts d'aquella vaga general. El nostre límit és una arma carregada que ens apunta per l'espatlla i amenaça amb disparar. I que la sort que ens acompanya siga líquida com l'aigua. De tots els racons que m'explica la rere la nostra força. Jo que la cante sang i tot i fer-se una voluntat de gaudi. Els nostres llavis es clivellen solitaris con les terres arrasades per l'oblit i la sequera. La nostra espera són les nits que no dormíem esperant